Hola, què tal, família? Com esteu? Benvinguts un dia més a l'Avui per Demà. Ja veieu que m'acompanya la Marta Magrinyà, que ja no la veiem des de Sant Jordi. Ben bé, Marta, perquè avui ens acomiadem d'aquesta secció de llibres d'aquesta temporada amb dos llibres molt diferents. Per una banda, un llibre musical i per una altra banda, un llibre d'evidències, oi, Marta? Dos llibres imprescindibles, per descomptat, el llibre de l'1 d'octubre a Reus, no? El dia que, diuen, el dia que vam abraçar la llibertat. Ara en parlarem, però la memòria escrita, el testimoni d'aquestes 26 vivències d'aquell dia que ens va canviar la vida a tots. I també parlem del T'ho diré cantant amb el Jordi Folch, que també de seguida l'entrevistarem i també ens farà una petita actuació. I per tant, comencem. Benvinguts a l'Avui per Demà. Doncs com us dèiem, avui parlem d'aquest llibre de l'1 d'octubre, 26 vivències, i ho fem, per una banda, amb l'Emili Argilaga, que ell és president d'Òmnium Cultural Baix Camp, i també amb l'Agnès Toda, benvinguda, perquè has coeditat aquest llibre amb la Txell Granados, un llibre conjunt de, com dèiem, 26 vivències de l'1 d'octubre. Marta, fes-nos una mica, i és el que estem dient, eh? Parlem d'aquell dia, parlem de vivències, per tant, un llibre on els autors són diversos autors, de seguida també en parlarem, però presenta'ns així per començar una mica breument. Sí, ja ens ho explicaran ells molt millor, però en aquestes 26 vivències de diferents a tots els col·legis de Reus, és les nostres vivències d'aquí, de la nostra ciutat, classificades en 13 apartats, que molt bé perquè comencen una mica des de la incertesa fins a l'orgull de poble per acabar amb sense por, no? També hi ha una carta al Jordi Cuixart, en parlarem de tot això, però és una manera de guardar, com dèiem, el testimoni d'aquell dia, des de punts de vista molt diferents i persones de tarannàs i fins i tot ideologies molt diferents. Un llibre de referència bàsic per tenir a la prestatgeria. Parlem una mica dels inicis, Emili i Agnès, perquè això com va anar? Aquell dia, el dia de l'1 d'octubre, el dia del referèndum, és quan vau decidir tot això ho hem de guardar, tot això ho hem de recollir. Com va anar? Bé, no sé ben bé si va ser el mateix dia, penso que el mateix dia, precisament no, perquè aquell dia hi havia massa coses, masses emocions, que són les emocions que hem volgut recollir en el nom dels diferents capítols del llibre, i per tant penso que aquell dia no, però després, en la mesura que vas agafant consciència del que va representar l'1 d'octubre, doncs sí que nosaltres creiem que, malgrat que a Reus no hi hagués hagut violència física, com sí que hi va haver en d'altres municipis i municipis propers a Reus, sí que creiem que s'havia de recollir en un llibre, o sigui, deixar prescrit, no?, la memòria del que havia significat aquell dia. I aleshores a partir d'aquí doncs, bé, vam anar evolucionant en el llibre, no?, perquè primer preteníem fer-ho d'una manera i després doncs, ens adonàvem que, doncs, que bé, que realment tot el que estava passant feia que aquest llibre fos més rellevant, no? De fet, fins i tot hi ha persones que, amb qui vam contactar-hi i els explicàvem, no?, mira, doncs, que és que estem fent aquest llibre i doncs, ens agradaria que hi participessis perquè doncs, aquest perfil que tens ens agradaria que i estigués dins del llibre, i la gent ens comentava, ostres, però això ho fan de tot arreu? Perquè, clar, això seria molt interessant. I, de fet, jo des d'aquí llenço la idea que seria interessant que aquest llibre existís de tot arreu, perquè l'1 d'octubre, com ha dit la Marta, va ser un dia que ha marcat les nostres vides, és així, i seria interessant que hi hagués un document escrit de tot plegat, no? Perquè després passen els dies, bé, la memòria també, sí. També hi ha coses que s'obliden. A més, com que hem viscut tantes coses, a mi com a mínim el que em passa és que ja no sé si allò era previ a l'1 d'octubre, posteriorment a l'1 d'octubre, hi ha hagut tantes històries i llavors, clar, també va bé per endreçar una miqueta, no?, totes aquestes vivències que estem vivint i valgui la redundància, i nosaltres consideràvem doncs, això, no?, que calia apostar per això perquè era una cosa necessària, eh? No una cosa que diguéssim, mira, és que ara nosaltres ens ho traiem de la màniga, i no, és que creiem que Reus era una cosa que seria interessant que tingués, com això, deia també d'altres municipis. El procés com va anar? Sí, això va sortir d'una conversa quan s'havien donat compte nosaltres de que tots els sentiments que teníem tots els que estàvem a Òmnium, més o menys, i relacionats amb Òmnium, ens vam adonar que això havíem de recollir-ho d'una manera o altra.
vam optar pel format del llibre, més que res, perquè el llibre, quan tu el tens a la prestatgeria, te crea un vincul sentimental amb tu, els pensaments i el llibre, no? I el tens per sempre allí. A l'inici, el llibre era un... tenia d'haver sigut més petit, era un... volíem fer només un relat per cada col·legi, per això són 13, capítols, els apartats, perquè són 13 els col·legis que es van obrir arreu. O sigui, vam dir, bueno, fem un relat per cada col·legi, una mica com homenatge a tota la gent que es van passar la nit allí, que van lluitar per tindre els col·legis oberts, i donar una mica testimoni d'això. D'això, després l'Agnès, junt amb la Txell, i amb l'Aureli Ruiz, com a responsable de la part gràfica, la cosa va anar embolicant i va anar creixent. Va optar, després vau decidir que, a més, ho complementa perfectament per posar-hi una sèrie de relats visuals. 13 artistes, que són els que com una miqueta obren cada apartat, amb una simbologia que moltes vegades, allò que diem, una imatge val més que mil paraules, no? Vull dir que les imatges del llibre també són molt potents, molt importants. Bueno, com us va sorgir també això que dèiem, no? Una mica per complementar. Sí, les coses acostumen a sortir com... quasi esporàdicament, no? Parlant, quan vas anant parlant, doncs llances idees, vas comentant, doncs van dir, molt bé, tenim els relats, busquem ara, potser els relats valdria la pena agafar i complementar-los amb unes imatges, busquem tot això i l'altre. Aquí la llàstima és que no tothom que hagués pogut col·laborar, i cap, ni tothom que hagués pogut col·laborar gràficament tampoc, perquè clar, és un llibre que estem limitant, no? Perquè si no haguéssim fet aquí un... Nosaltres vam pensar... Passa sempre, no? Sí, sí, sempre. Passes de tallar en algun moment. I vam pensar articular un llibre que tot fos molt simbòlic, no? Per això, doncs, aquests 13 apartats que dèiem, que simbolitzaven aquestes 13 escoles, i doncs, com deia l'Emili, no? Tot va anar evolucionant, i al principi havia de ser un relat per escola, i que fos... i que aquest apartat tingués el nom d'aquella escola, però després ens vam adonar que realment ens quedava curt, no? que l'1 d'octubre era molt 1 d'octubre i que hi havia moltes coses a dir. I aleshores doncs, això es converteix en 26 relats, però sí que els articulem en relació amb aquests 13 apartats que simbolitzen les 13 escoles, i cadascun dels apartats, com ha comentat la Marta, doncs, té el nom d'una emoció, d'alguna cosa que es va viure aquell dia, i aquestes emocions les hem intentat, si es pot fer, no? Acotar temporalment, no? I aleshores nosaltres creiem això, no? que a més doncs, afegir les imatges, això ja era increïble. El problema és que les imatges no es van poder, bé, perquè si no el llibre ja se'ns n'anava massa de les mans, el cos, i no es van poder editar en color, però vaja, que sí que aquestes imatges eren molt potents, són molt potents. I bé, no? Per exemple, aquesta que tinc aquí preparada, Agnès, expliquem-la una mica, bé, ja ho veiem, és la papereta, però hi té una curiositat, oi? Aquesta... Sí, que si s'hagués pogut editar en color, doncs aquesta imatge precisament, no? Hi posa la gallina, dit que no, visca la revolució, i està tacada de vermell, tot això està escrit en vermell, perquè es va utilitzar precisament la sang d'una gallina per fer aquesta obra... que és de l'Albert Calvet. D'altres sí que són, que ja eren originàriament en blanc i negre, però doncs bé, algunes no, i ens va saber greu haver-ho de limitar, però sí que també volem, no, per exemple, aquesta de la Fina. De la Fina, que és col·laboradora aquesta... del programa, tots la coneixem. Sí, també. Doncs aquesta era en blanc i negre, perquè clar, ja era impactant el que es pretenia dir en blanc i negre. Però doncs bé, ens va saber greu, però sí que nosaltres també el que fem amb aquest llibre és destinar... el que s'aconsegueix amb la venda del llibre a la Caixa de Solidaritat, i aleshores creiem que, clar, que, bé, doncs que tampoc la gent demanava un preu exorbitant, si més el que preteníem era recollir diners, doncs potser tampoc no calia. I bé, i que consti que aquest llibre, si algú el vol adquirir, el pot comprar a Llibreria Gaudí de Reus, a l'Òmnium Baix Camp, o si no en línia a través de Productes de la Terra. També per internet. També més simbolismes, que abans m'ho ensenyaves, oi? La pàgina... 155, a veure si la trobo aquí. També. Sí, primer vam pensar no posar número i al final vam dir, doncs no, mira, posem 155, però amb el prohibit, no? Perquè, bé, hem estat patint el que implica aquest article 155,
a veure com van les coses a partir d'ara, però vaja, malgrat tot, som producte, no?, d'això. I bé, i en el llibre, quan es va escriure, doncs estàvem patint a tot el pes d'aquest article, i bé, i sí que en volíem deixar constància. I bé, és això, no?, tot molt simbòlic, 13 apartats, no?, i allò es dèiem, clar, el 13 habitualment es vincula a un número dolent, no? Aleshores vam dir, doncs no, nosaltres 13 i sense por, no? I a més aquest sense por és un apartat en què, clar, totes les persones que han escrit, no totes signen amb el nom, perquè estem en la situació que estem, hi hagi article 155 o no hi hagi article 155, i em penso que la repressió, vaja, a veure si deixen anar els presos i pot tornar la gent de l'exili, a veure. Però doncs la situació és la que és, i aleshores doncs la gent, tampoc no perquè fos, no perquè tingués por, per això diem sense por, però sí per una qüestió de ser cauts, no?, de si saps que t'ha de portar problemes una cosa, doncs ja no cal optar-hi. I aleshores la gent el que va fer, en alguns casos, doncs és escriure o amb pseudònims, o escriure com a anònim, o a vegades doncs senzillament amb el nom de pila, no? I sí que és veritat que a Reus no hi va haver càrregues directament aquell dia, tot i que la gent ho va passar en molts aspectes molt malament. Bueno, va ser aquella sensació de felicitat i d'agradolça, no? Però sí que després Reus ha jugat un paper fonamental en contra la repressió i empatir la repressió, però en aquest sentit sí que hem estat els que han plantat una mica de cara amb diverses persones aquí, no?, davant de l'Hotel Gaudí i tal, una mica contra el que va passar l'1 d'octubre i de la repressió posterior que hi ha hagut. Vull dir que en aquest sentit encara doblement orgullosos, no? Sí, Reus de fet és una ciutat que el dia d'octubre quasi bé no va haver cap tipus de violència, però ens ha vingut a posterior. Si veieu, tot el que són denúncies per odi, tot això i l'altre, no han parat, és una de les ciutats que potser ha estat més castigada en aquest aspecte. Sí. I això és una altra manera de reivindicar una altra vegada que l'1 d'octubre, perquè això és fill de l'1 d'octubre. També en aquest llibre, en vivències, on també qui vulgui doncs hi pot escriure la seva pròpia vivència del que va viure aquell dia, no?, fer memòria i tenir doncs aquest record d'aquest dia que, si més no, va marcar per tothom, va ser un abans i un després, com pel sí, pel no, no?, una mica va marcar a tothom, també hi són presents en aquest llibre. També al final del llibre una carta del Jordi Cuixart des de la presó, i bé, moltes gràcies per acompanyar-nos, per reviure les vivències durant una estona d'un dia que segur que no oblidarem. I ara el que fem és parlar d'un llibre totalment diferent, i posem una mica de música sobre la taula, i ho farem amb el videoclip Canta del llibre T'ho diré cantant amb el Jordi Folch. Veiem-ne un fragment. Canta on l'ànima et porti, enfila les notes allà on neix el sol. Canta les tristors emporta't, seguint les tonades, i fes-ho tot sol. Apa, rumba catalana! Mira com canta i balla l'àvia! Doncs ja s'incorpora amb aquesta taula de llibres el Jordi Folch amb aquest llibre T'ho diré cantant, un llibre parlat, cantat i ballat. Una comèdia musical, oi, Jordi? El talking, el singing, el dancing, que dèiem quan el cinema musical va arribar a la història del cinema, en efecte. Marta, ens el presentes una mica per començar, per situar-nos? Sí, i tant. El que passa que ja sabeu que per presentar el Jordi Folch no tinc prou paraules. A veure, des de, evidentment, escriptor, professor, actor, fotògraf, promotor teatral, fa tantíssimes coses i totes les fa bé, i al final en descobrirem una altra, amb una sorpresa exclusiva. Aquesta obra, pensàvem, després de 26 novel·les publicades que tens, que ja no ens podia sorprendre, però ens ha tornat a sorprendre. Amb una obra, T'ho diré cantant, que es pot llegir des dels 12 fins als 100 anys. El punt de partida és Ulilai, un nen, bueno, un jove, un adolescent, no?, del qual se separen els seus pares, i per tant, doncs, ell, afectat per aquesta situació, perd la paraula i, argument originalíssim del Jordi, un plantejament originalíssim, comença a només poder-se expressar cantant. Llavors, a partir d'aquí, 19 cançons en el llibre, 9 partitures, una història interessantíssima i una sèrie de peripècies de l'Ilai per superar, a través del cant, la música, aquestes
dificultats, aquests problemes que li han sorgit a la vida, Jordi? És que qui canta els mals espanta. Això m'ho he explicat sempre. Per tant, jo diria que si la gent s'enfrontés als seus problemes amb una mica més d'ironia, cantant, se'ns faria estrany, però jo sempre he pensat que si de sobte en Putin o en Trump o el Rajoy o aquesta gent cantés, ens estimaríem més a la gent del carrer. I nosaltres també potser una mica més els estimaríem, perquè hem dit, mira, no tenen vergonya. No s'han dit a dir que no tenen persones, por del ridícul. Potser, són persones. Exactament, són persones, aquesta és la paraula. No? De fet, la música, la dansa, totes les arts també és una manera de superar dificultats. És una bona manera, no?, com de servir de teràpia d'alguna manera. No sé si tu també t'has servit, no?, aquesta passió, aquesta necessitat de dir, doncs, a través d'aquestes arts podem superar. També és el llibre, no?, una història de superació. Sí, a més la literatura i el cinema està ple de pel·lícules amb bandes sonores que acaben sent potser la banda sonora de la teva vida. És a dir, tots tenim una cançó que cantem, que quan fem l'amor literalegem, o quan anem al camp, jo recordo, he fet el camí de Sant Jaume i ve una muntanya molt amunt a Navarra i, escolta, vaig posar una marxa militar, punt i final, i et puc ben assegurar que vaig arribar a dalt, eh? És a dir, que crec que és important. Forma part de nosaltres, de vegades ets menys tinguda, ets menys preada, vull dir, els escriptors com els músics de vegades som arraconats, per tant, jo agraeixo molt la possibilitat de parlar de literatura infantil i juvenil, de la qual no se'n parla mai als mitjans de comunicació perquè no interessa, ja es farà gran, no? Què és això? I caram, parlant de la música, més que mai havíem de mostrar-nos molt clars, de dir, la música t'ajuda a viure, augmenta la teva sensibilitat i et fa més feliç. I tant, no, i aquest llibre, diem, per què és un llibre infantil? És un llibre a partir d'aquesta edat, no? Després diem, a partir d'aquesta edat la pot llegir qualsevol. És que hi ha l'error de dir, mira, és per nens, és a dir, a partir dels 11 anys ja no ets nen, ja t'has fet gran, no has de llegir. Escolta, un llibre bo és per nens i per adolescents i per joves i per gent gran. Un llibre bo, bona literatura, és per tothom, punt i final. I tant. No, digues, Marta, digues. No, anava a comentar pel tema dels escenaris reusencs, que ell com a reusenc a la novel·la hi apareixen una sèrie d'escenaris que formen part de les seves vivències. La Salle, el barri dels poetes, la Salle hi vas anar, l'altre, podem dir, viuen els teus pares, el Pere Mata, una sèrie d'espais... El Pere Mata no hi vaig anar, eh? No hi vaig anar a documentar-me. Però, bueno, tots hi hem anat alguna vegada de visita i potser una estona sí hauríem quedat. Però això també forma part... A veure, quan hi ha d'autobiogràfic? A part de que tu t'encanti cantar, i ets tu una mica aquest personatge en alguns aspectes? Jo crec, Marta, que tots els escriptors sempre acabem parlant de nosaltres mateixos d'una manera confessa o no, no? I clar que hi ha molt de mi, perquè jo vaig estudiar a l'escola de la Salle, en tinc un record memorable, tenia uns professors fantàstics, l'Herminio García, que és qui em va convertir en escriptor, altres persones, que el Salvador Coma, per exemple, el director, que no cal esmentar, però ho agraeixes. Jo recordo baixar pel passeig de Prim i cantar, i un company meu, el Francesc Valls, s'allunyava de mi una mica per la vergonya, no? I recordo coses que passen al llibre que, de sobte, al Festival de Santa Cecília, que jo cantava, vaig canviar la veu i vaig haver de cantar. No podies pas cantar, no? I això és el que passa al llibre, precisament, no? Que el nostre protagonista hi ha un moment que s'ha de fer adult i ha de deixar la seva infantesa amb el canvi de la veu. Però hi ha molt de mi, en efecte, clar que sí. També és un llibre on podem aprendre a través de les cançons, que això és molt bonic i que potser ho hauríem de fer més sovint, no? Tenir cançons per aprendre. Mira, saps què he fet? He agafat lliçons de primària i secundària i les he convertit en cançons. Jo em trobo molt com a professor universitari que molts alumnes meus de 22 anys encara fan una pífia ortogràfica monumental, que és confondre la H del pronom amb la H de la primera persona del verb haver, no? I aleshores, em deixes el llibre un moment, Marta? O vols mirar la pàgina 164 a tu mateixa? Hi ha una cançó molt petita que, escolta'm, els hi cantarem, potser no, però els hi donarem als espectadors perquè no... Et confonguis, a partir d'ara, si més no. Pots llegir-la tu, Marta? Sí. Vinga, és molt breu. No confonguis hem menjat amb un en menys un gat, o confons un estofat amb un plat buit o trencat. El pronom va sense H, el verb la du en claredat. Si encara et confons, mal viatge, llamps i trons. Ensenyem-ho, perquè el llibre ho podreu trobar així. Veieu, de fet queda molt clar el tros de la cançó, o sigui que molt bé, perquè és una manera molt didàctica per aprendre aquests tipus de... Bueno, qualsevol cosa. Al final, amb la música podem aprendre qualsevol cosa. D'ortografia, de ciència... Dels prefixes, sí. És que, a més, si t'ho diuen cantant, les coses et queden més fàcilment, no? No hi has de pensar tant.
Sí, sí, sí. Jordi, no sé, després de 26 llibres, quins futurs projectes ens pots avançar? Alguna nova idea, alguna nova novel·la, alguna... Jo crec, Marta, que tant la Marta Magrinyà com jo i qualsevol escriptor o escriptora tenim una parabòlica oberta, no? De fet, darrerament em trobo moltes escoles que em diuen els mestres que estaven preocupats perquè els nois cada dia llegeixen menys. I quan els dones un llistat de llibres a escollir, et diuen, sisplau, el més prim. Això no pot ser. Estem aconseguint una generació de videoaddictes, d'enganxats a la pantalla mòbil i que no els agrada llegir. I això és molt seriós per moltes raons. No? Aleshores, escolta'm, la lectura no només és fonamental, sinó que, a més, si et donen històries que t'arriben, si t'enganxen, més primes o més extenses, endavant. No? Aleshores, ja tinc tres històries començades, però són històries que demanen documentació. La última que sortirà a l'octubre és una que es diu Idol, que és d'una nina pseudodiabòlica que manipula a la seva mestressa. És fàcil escriure en el moment que l'any 2015 Mattel llença al mercat internacional. La Barbie que parla amb 8.000 ratlles de text, que es connecta per wifi. Clar, les ampes, els pares i les mares s'han posat les mans al cap, volen dir, però com és possible que algun hacker o la mateixa companyia pugui escoltar la conversa privada de la meva filla, que pot parlar de que la seva mare s'ha anat a Suïssa a fer un restyling, o que el seu pare té molts diners al banc. Vaig dir, això és una història, és una nina realment molt malvada que li fa els deures a la protagonista, però a canvi de... d'una conxorxa, d'un xantatge, una història de terror, és la més recent. Escolta, Jordi, estarem atents a aquests nous projectes i ara el que hem de fer és donar pas a l'agenda i mentrestant et prepares perquè Marta ens farà una actuació al Jordi que de seguida veurem en exclusiva, diguem-ho així, podem dir-ho així, oi? Sí. Jo no prometo res, El que passa que, mira, sóc valent, sóc engrescat, i si t'equivoques, no passa res. Quan dèiem fa uns instants que aquell capsigrany va llançar un gall al Festival d'Eurovisió, doncs escolta'm, jo gall potser no, mira, si desafino, doncs estic aprenent, no? Vinga, de seguida endavant. Ho veurem. Mentre el Jordi es prepara, però anem a veure què podem fer aquest cap de setmana a la ciutat de Reus. Comencem l'agenda del cap de setmana amb la cinquena edició de l'Irashai Cosplay Contest, una jornada que se celebra a la Fira Centre Comercial. Els participants hi acudeixen disfressats de personatges de sèries, còmics o videojocs d'origen japonès. Durant tot el dia hi podreu trobar activitats infantils, pintacares, creació i desfilada de disfresses, exhibició de ball i moltes coses més. Dissabte, al Passeig Comercial del Pallol, podreu gaudir de l'esmorzar amb el Paret Ganxet. Coca amb xocolata per tots els nens i nenes, gentilesa del Fort Cisterer. Gaudireu d'un matí dibuixant i pintant i, sobretot, fent-vos amics d'en Paret Ganxet. I no podeu faltar la vermutada popular dissabte a la plaça del Mercadal. Hi podreu degustar el vermut Miró i també hi haurà animació musical, tot plegat en un acte solidari i benèfic a favor de la Lliga contra el Càncer de les Comarques de Tarragona. A partir d'aquest dissabte, Reus renova la seva històrica ruta modernista amb Reus 1900, una nova versió de visites guiades teatralitzades que realitzaran de forma estable tots els dissabtes. L'objectiu és apropar el patrimoni modernista i retre un especial homenatge a l'arquitecte reusenc Pere Caselles. I seguim amb un altre acte de la Festa Major. Dissabte a les 9 de la nit no us perdeu els correbars de celebració del 40è aniversari de l'agrupament Escolta la Mulassa. Es realitzaran pels carrers de Reus amb la sortida des de la Palma. I aquest cap de setmana és el torn de les festes del barri del Carrilet, amb molts actes per a tots els gustos. Divendres, el pregó de Festa Major i el sopar de germanor. Dissabte, esmorzar popular, ballada de sardanes, activitats infantils i el gran ball de Festa Major amb l'orquestra Monte Carlo. I finalment, diumenge, missa, vermut, cercavila i ball de fi de festa. No us ho perdeu! I acabem l'agenda del cap de setmana amb música i ball. Divendres al Centre Cívic de Ponent podreu gaudir d'un vespre de ball folk i tradicional. Agafeu ritme i a ballar! I dissabte no us perdeu el Festival Simfònic. 100 concerts simultanis en 100 racons emblemàtics de Catalunya i les Illes Balears. A Reus podreu gaudir de concerts a partir de les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. Consulteu els espais i el programa i cap al Festival Simfònic. I acabem aquest programa, l'últim programa de la temporada, Marta, que hem parlat de llibres i ho fem amb música, oi? Ho fem amb el Jordi Folch. Sí, és una llàstima, s'acaba el programa, però tenim un comiat de luxe, una culminació de temporada amb la sorpresa que us hem promès al principi del programa, i és que el Jordi Folch, en exclusiva, per primera vegada en públic, a la televisió, ens cantarà un tema molt maco, molt de sentit,
del seu musical Ningú és un zombi. És la cançó La gran diferència. El Jordi ja està preparat i us deixem així, acabem així el programa. Gràcies per seguir-nos i ens veiem la setmana que ve, Jordi, quan vulguis. Gràcies. Endavant. A vosaltres. Si ets alt, prim o baix o gros, si ets blanc o negre o blau o ros, si tens un nas o dos, quatre ulls o 22, si tens un nas o dos, quatre ulls o 22, aleshores ets dels meus, gent diversa com no n'hi ha. Visca la gran diferència, que intel·ligents que ens fa, aplaudim la divergència. En el fons tots som iguals, apliquem amb resistència la diferència capital. Si ets d'Amèrica del Sud o Nova York, d'Estocolm o Londres o el Marroc, si ets ben viu o ets ben mort, un ull de cada color, rulls daurats o cabell fosc, cama curta o cama tort. Aleshores ets dels meus, gent diversa com no n'hi ha. Visca la gran diferència, que intel·ligents que ens fa. Apliquem la resistència. En el fons tots som iguals, en el fons tots som iguals. Apliquem amb resistència.